Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies a tots per ser aquí. Consellera Rigau, senyor Joan Hoffman, Ferran Ruiz, president del Consell Escolar, moltes gràcies. Gràcies per tindre'ns aquí. Gràcies per aquesta oportunitat de parlar amb tots vosaltres. Benvinguts. Benvinguts també a una jornada que serà molt interessant, en què parlarem de temàtiques molt concretes. Veureu unes experiències molt interessants d'escoles. Ens ho passarem molt bé. Tindrem molta informació i també tindrem moltes dades que després haurem de contrastar en els nostres centres per digerir tot el que veurem avui. Us vull dir també que justament coincideix el dia d'avui que podem fer aquesta jornada de M-Schools amb el 10è aniversari que el Mobile World Congress està a Barcelona, amb la qual cosa també és una gran notícia i ens fa molt feliços d'estar aquí. Avui tindrem una jornada molt completa. Després, quan haguem fet una miqueta d'introducció per part de les persones que estan aquí, us faré tot un seguit de les coses que hem de fer i tots els temes que haureu d'estar pendents i les enquestes que us demanaré que ompliu també. Val? Sense més dilació, dono la benvinguda al senyor Joan Hoffman, CEO de la GSMA, que ens farà una petita introducció de la jornada d'avui. Senyor Hoffman. Buenos días. As you know, I... Com sabran, no parlo castellà, no parlo català, no parlo anglès, però miraré de fer-ho en anglès. La GSMA s'enorgulleix de ser soci i participant del programa M-Schools, una fantàstica iniciativa de la Mobile World Capital de Barcelona, la Generalitat i, evidentment, l'Ajuntament de Barcelona. És per a mi un privilegi estar associat amb el programa M-Schools perquè el futur, el nostre futur, és a les vostres mans. Els nostres fills són a les vostres mans i, per tant, també ho és el seu futur. I no hi ha res que, en la meva opinió, sigui més essencial per al nostre futur, per als nostres fills, que l'educació. Vosaltres formeu part d'aquest canvi educatiu que transformarà la nostra societat i que comença aquí, a Barcelona. Prop de 40.000 estudiants han participat en els darrers 2 anys i mig en el programa M-Schools. Més de 300 centres educatius s'han presentat als guardons el 2015 en el programa de premis que vam entregar ara fa una setmana. I més de 600 centres en tota Catalunya van elaborar un primer mapa en els 3 mesos. Un 90% del professorat recomana o recomanaria el programa de cara als seus companys de professió. La GSMA du a terme molts estudis, molta recerca i formulem moltes preguntes. I jo els dic als meus companys i a tots aquells que participen en els resultats d'aquests qüestionaris que, de fet, només n'hi ha 2 que siguin importants. És, ens recomanaria i ens tornaria a comprar. I tenir 9 de cada 10 educadors participants que recomanarien als seus companys de professió vol dir que alguna cosa estem fent bé. O fer que els fills i els nens ho tornessin a incorporar és també un altre èxit, però potser això és més senzill perquè la tecnologia digital pels més joves de la casa els resulta tan fàcil com menjar, com beure, com respirar, com aprendre a caminar. És la seva vida digital. Així doncs, si ens fixem en els resultats de les nostres enquestes, les oportunitats que tenim per endavant es veuen confirmades. Estaran disposats a comprar de nou i a recomanar de nou. La GSMA voldria donar les gràcies a la Generalitat per participar en aquest programa conjuntament amb tots vosaltres, els vostres centres educatius, els vostres educadors i tots conjuntament fent d'aquest programa M-Schools tot un èxit. També formeu part d'un canvi global que té lloc a l'educació. I com potser alguns de vosaltres sabreu, jo tinc 5 fills i tots ells formen part
d'aquests pioners digitals. Aquests pioners digitals que ja no en saben res de com s'ensenyava abans, que es troben enmig d'aquesta transformació que suposa passar dels llibres a la lectura, l'escriptura, a una societat digital. I el nostre repte, el vostre repte, és com superar aquesta escletxa per accelerar-ho en un moment on aquest tipus de programes es poden arribar als nens de tot el món. I el nostre objectiu és transformar i crear noves aptituds digitals de cara al futur. Alguns de vosaltres potser sabreu que a mi em va inspirar pensar que un programa com aquest, i la primera vegada que em vaig reunir amb el president Mas, poc després que l'escollissin, em va dir: John, tinc una petició, un favor que demanar-te. L'índex d'atur per als nostres fills és molt elevat. En alguns casos arriben fins i tot al 50% o més. Com podríem aprofitar el programa del Mobile World Congress, la Mobile World Capital, per adreçar aquestes necessitats? I mentre li donava voltes al programa M-Schools, vaig pensar que era l'oportunitat perfecta per ajudar els nostres fills a que adquirissin noves aptituds digitals per les seves vides i pels seus futurs. Així doncs, moltes gràcies, senyor president, per actuar com a inspiració. Els que sou aquí, els vostres companys de feina, els vostres amics, vosaltres teniu les claus digitals de l'èxit. També teniu una certa responsabilitat. Teniu la responsabilitat de garantir que el nostre futur és un futur brillant i esperançador. La transformació digital té lloc arreu del món. La transformació educativa, amb un programa com aquest, M-Schools, està tenint lloc aquí. Tots nosaltres som ciutadans que ens enorgullim del Mobile World Congress de Barcelona i del programa M-Schools. I no podria estar més emocionat de ser avui aquí. Moltes gràcies a tots per ser aquí i, sobretot, moltes gràcies per ajudar-nos i per participar i per impulsar el nostre futur. Moltes gràcies. Thank you, John. Moltes gràcies, John. Rigau, sisplau, ens donar unes paraules també. Gràcies. Molt bon dia a tothom, dear Mr. Hoffman, president del Consell Escolar de Catalunya, directors territorials, directors, professors de centres, representants dels pares, de les mares, experts. Bon dia a tothom i gràcies per ser aquí. Avui Barcelona, avui Catalunya, podem dir que és pionera i capital pionera en la introducció de la tecnologia mòbil a l'escola. Tots sabem que la Mobile ha posat Catalunya, ha posat Barcelona al món, però avui aquí hi posem també l'escola nova, l'escola del futur, en el mapa mundial. I això, doncs, ens omple de joia, perquè entronca amb la voluntat d'innovació i renovació pedagògica pròpia del país i perquè ens dona elements per preparar-nos per al futur. És per això que vull agrair a la Fundació Barcelona Mobile World Capital i a la GSMA, una vegada més, haver col·laborat d'una manera tan decidida i apostat pel camp de l'educació. Aquesta jornada Canviem Junts l'Educació ens permet reunir-nos avui aquí a directors de centres de secundària i professionals de l'educació de tot tipus d'escola per fer un pas més en aquest nou camí. Ahir mateix el Consell Escolar de Catalunya va aprovar un document sobre
les tecnologies mòbils als centres educatius. Portem dies en què s'està debatent als nostres centres i a vegades als consells municipals i en determinats entorns, i no cal dir en els mitjans, si el mòbil s'ha de deixar abans d'entrar a l'aula o s'ha de portar dins a l'aula. Jo vull agrair en el Consell Escolar de Catalunya i tots els sectors implicats, professors, pares, titulars de centres, estudiants, sindicats, administració local, que hàgiu fet aquest treball de síntesi, aquestes reflexions, que sabem que el president Ferran Ruiz explicarà avui aquí, per tal de dotar-nos d'un instrument que ens permeti veure el mòbil com un instrument positiu i alhora també ens doni les pautes per educar envers el seu ús. Quan parlem d'ús, volem dir el millor ús possible i no la dependència simplement reactiva. És, doncs, també un treball pioner a Catalunya de posar d'acord tots els actors de la comunitat educativa per potenciar l'utilització del mòbil i no haver-nos de plantejar des del punt de vista punitiu la seva utilització o el seu abandonament en un cistell abans d'entrar. Un exemple, doncs, una vegada més, de col·laboració. En aquest cas, la Fundació Barcelona Mobile, com hem dit, la GSMA, l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat, han volgut que les institucions, la indústria tecnològica més puntera i el món educatiu anessin junts. Seria fàcil deixar només tot aquest àmbit en el sector industrial i el sector del negoci. Però el Mr. Hoffman ho ha explicat molt bé. Dos obsessions del president de Catalunya: formació i feina, feina i formació. A saber aprofitar i haver tingut l'oportunitat de trobar persones tan sensibles en el món de l'educació per combinar aquests dos grans reptes de feina i formació com a garantia de futur pels nostres joves passava també, evidentment, per fer canvis a l'educació. I la Mobile i el programa M-School ens empeny en aquest sentit, perquè ens ha motivat en el propi departament a tots els responsables dels programes que des de l'època del programa d'informàtica educativa fins a passant per l'U+U a l'actualitat, les diferents modalitats i avenços que hem fet. Però ens ha motivat, ens ha compromès aquest programa i ens ha posat a l'agenda mundial. I jo repeteixo el nostre agraïment. Però tot això no podria ser realitat. Podríem dissenyar un programa amb molt d'encert, i ho és, però no podria ser realitat sense la participació dels centres i professors i els propis alumnes. La setmana passada mateix vam lliurar la tercera edició dels Premis del Mobile i es va posar de manifest la bona feina, la creativitat i la capacitat d'innovació que hi ha a les nostres aules. I quelcom molt important: centres d'entorn urbà, centres d'entorn rural, centres d'entorn socioeconòmicament ben situats o dels que diríem de gran complexitat. Diversitat d'alumnes, diversitat de situacions que a través de la tecnologia, a part de treballar amb igualtat, aporten més creativitat, aporten més riquesa perquè hi ha més paràmetres culturals a combinar. Per tant, doncs, la competència digital esdevé un element transversal no només en el currículum, sinó també per cada alumne, i ens iguala a tots davant d'un aparell. I això també és molt important per tot l'alumnat. Nosaltres sabem, els que ens dediquem a l'educació, i el senyor Hoffman amb 5 fills també ho sap, que en educació els resultats no són espontanis. Si hem tingut la possibilitat de participar en diferents premis, de demostrar els treballs dels nostres alumnes, no és només una qüestió d'atzar. L'atzar, diguem-ne, l'atzar treballat, buscat, ens ha permès vincular-nos a la Mobile. Però els resultats que portem i el programa M-School no és espontani, no és fruit de l'atzar. Ha estat i ha sigut una gran oportunitat per tots nosaltres i pels nostres centres i per la nostra política educativa. Ara bé, els resultats que ja comencem a tenir
són fruit del compromís i de l'esforç que ha sabut estimular el nostre professorat. La competència digital hem volgut que no sigui només quelcom dels motivats, dels més interessats. Com sabeu, a l'estructura del nou currículum de Catalunya, formulat per competències, la competència digital té entitat pròpia i la volem aconseguir en tots els seus diferents estadis per a tots els alumnes. L'hem presentat precisament a Barcelona, l'hem incorporat en el currículum, perquè avui dia el nou perfil de persona culta, de persona alfabetitzada, voldrà dir que és una persona que domina la competència digital. Vetllar per l'analfabetisme digital, vetllar perquè no hi hagi aquella escletxa que se'ns va avisar, una gran escletxa social que podia comportar l'ús de les noves tecnologies per una part de la població i la ignorància per part d'una altra, haver establert en el currículum obligatori per a tots els alumnes de Catalunya la competència digital situa aquest nou model de persona culta, de persona formada i lluita contra aquesta escletxa digital que portaria segur a la pobresa en el futur. Per això parlem i el lema és canviem junts l'educació. Canviem junts l'educació per poder posar més que mai totes les potencialitats de les persones manifestant-se de tantes i tantes maneres al servei del creixement personal, al servei del creixement col·lectiu. Jo ja vull anunciar, abans de que el president del Consell, el senyor Ferran Ruiz, presenti les reflexions i el contingut del document, jo ja vull anunciar que evidentment el departament les tindrà en compte per enriquir les orientacions sobre l'ús dels dispositius mòbils als centres escolars i promourem la seva difusió també en els mitjans perquè hi hagi una posició generalitzada al país al respecte. Per tant, han estat uns treballs que han anat acompanyant l'evolució del programa M-Schools, el programa, el nou currículum, la competència digital, el treball del Consell Escolar de Catalunya, les innovacions, els premis, els treballs i la formació amb el professorat. Sincerament, estem convençuts que Catalunya, en el camp educatiu, una vegada més, dins de tots els reptes que té plantejat, es consolidarà com un país pioner i referent internacional en la millora dels processos d'aprenentatge i, com hem dit, en el nivell de competència digital. Mr. Hoffman ens ha dit que els docents tenim la clau de l'èxit de la transformació. I és veritat. Tenim una gran responsabilitat i per això vam optar per aquesta tasca. Els docents vam optar per dedicar la nostra vida a ajudar els infants a créixer i a procurar fer un món millor. És per això que estic convençuda que les noves tecnologies estan en les millors mans quan estan en mans dels docents. A tots vosaltres, precisament per això, gràcies pel treball fet fins aquí i tots els ànims per arribar molt més lluny. Moltes gràcies.